els actes del primer cap de setmana de la Festa Major van començar amb una multitudinària caminada nocturna que va arrencar des de la plaça del Perelló. Dissabte, mentre l'Ateneu de la Dona i l'empresa del Viver, el Talleret, vestien la plaça del Perelló amb ganxet per lluir-la pel pregó, a les pistes de Can Gruar, el grup de petanca Vilabrareix celebrava un torneig. I ja per la tarda les activitats es van concentrar al camp de futbol municipal. Aquesta vegada, però, els pares i mares dels fills dels jugadors del Futbol Club Vilabrareix van sortir de les grades per posar-se el pantaló curt i les mitjetes. Diumenge, l'activitat començava ben aviat al Parc del Pavelló amb la novena marxa BTT que aquest any ha comptat amb més de 500 inscrits. Aquest any es van preparar dos recorreguts de dificultat mitjana de 22 i 35 quilòmetres respectivament. Aquesta activitat la va organitzar el Club Ciclista Vilabrareix Colla 3 per hora. Finalment, les sardanes a la plaça de Can Gruar amb la cobla Foment de Montgrí i les amaneres a càrrec dels pescadors de l'Escala tancaven un primer cap de setmana de Festa Major on, com sempre, no hi va faltar el cremat per a tothom. Summer.